pedra molt preciosa, eh? Molt, eh? Eh, que és maca, la pedra és preciosa. Fantàstica. De fet, el Cirinac ja deia que les coses han de passar un temps enterrades. I és possible que amb aquest acte d'avui, sense adonar-nos-en nosaltres, participem en un ressorgiment important del gest del personatge d'aquest Cirinacs que va passar i que va deixar una petja, jo crec, de les més importants de la gent que ha estat i ha lluitat per aquest país. Té la paraula el Víctor, jo anava fent una mica de saliva, però ja em sé arribar el del mal, però veig que no arriba, és dir que pots començar com vulguis. Bé, gràcies, Jaume. Molt bon dia a tothom. I això és evident que el dia ens acompanya. Potser no em tocaria a mi obrir aquest acte per en Lluís Maria Cirinacs. Jo el vaig conèixer no massa, vaig conèixer poc, de fet. Dues conferències, un míting, una trobada a Carrer Intensa, molt poca cosa. Sempre, però, la profunditat de la seva lliçó humana i social. Ell sempre al costat d'aquest país esclau amb la seva llibertat final. Ell sempre amb la denúncia d'una situació real i injusta. I encara avui, tot ens segueix demanant una guerra perpètua. Contra el fort, mentre siguem febles, i sobretot contra nosaltres mateixos, quan siguem forts. Tot és vigent, encara, i nou, i actual. Sembla que tot és fet, però encara tot està per fer. A Manuel de Pedrol ens diu que allò que comença amb una denúncia s'acabi amb una paleta a la mà, construint sense desmai. Obrim els ulls, germans, diu, i que la mirada, després d'una dormida tan llarga, sigui clara i vagi ben lluny. El mateix Lluís Maria Cirinacs ens va dir: ofereixo el do més preuat, que és la meva vida, per l'alliberament del meu poble, per l'alliberament de tots els pobles oprimits de la terra, per la natura que és presonera nostra. Així el recordem nosaltres avui, a Cardedeu, aquest matí d'agost, cinquè any que es lliurà a les estrelles del seu país estimat. Per part meva, per res més, passo la paraula al company, ara sí, en Jaume Rodri, que us explicarà més coses que no pas jo. Moltes gràcies. Bueno, doncs ja coneixeu el culpable de que cap de cinc anys de la mort d'en Cirinacs hi hagi aquesta pedra aquí. No és una escultura, no volíem fer una escultura, no creia ja en la nostra concepció fer una escultura, volíem fer una pedra memorial. És a dir, una pedra posada a terra, com tantes n'hi ha en aquest parc magnífic, però que tenia unes ratllades, unes esgrafiades, uns forats, unes diferències de volum que recordessin en Lluís Maria Cirinacs. Aquesta pedra, pels que els hi pugui interessar, és granit, del que s'anomena ull de serp, està cimentada aquí baix, que després quan la descobreu, descobrim la bandera, veureu, i està perfectament alineada, gràcies a l'astrofísic que m'ho va preparar, el Jordi, està alineada amb la que hi ha al Pla de Campagot, que és allà on en Cirinacs es va lliurar, com explicava molt bé el Víctor, en el seu últim acte generós a la terra per la que ho havia donat absolutament tot. Al costat de la bandera aquesta catalana, que algú se n'ha estranyat, hi veureu una bandera basca. He parlat amb la persona que ha demanat permís per posar-li, és un íntim amic d'en Lluís Maria Cirinacs, i m'ha explicat que la gent d'esquerres del País Basc guarden d'en Cirinacs una de les millors persones que ha treballat pel seu país. Jo podria explicar-vos a títol d'anècdota que quan nosaltres el vam presentar al Nobel de la Pau, ho vam fer perquè un senyor que estava presoner d'Espanya i era de l'ETA i era del País Basc, ens va dir: us estan intentant assassinar en Dalmau, allà, el Cirinacs. Li estan intentant, en el partit de no sé, de futbol de no sé quin dia, injectar-li aigua a la vena i liquidar-lo perquè resulta molt incòmode. Feu alguna cosa, sisplau. És com se'ns va ocórrer a nosaltres presentar-lo al Nobel de la Pau, i així el vam aixecar a un nivell que el va fer una mica, doncs, el va fer poderós i poderosíssim a dintre de la presó. Per tant, ens ha semblat bé deixar-hi posar aquesta bandera aquí, per recordar la lluita que va fer el Lluís Maria Cirinacs, no només per Catalunya, diria jo, sinó que a partir de Catalunya, totes les nacions que estan oprimides. I
aquest gest doncs, és significatiu. Altra cosa que us volia dir a propòsit d'aquesta escultura és el significat. Les coses, com vam anar a aprendre a conduir, els senyals de tràfic tenen un significat. El significat que jo reitero, tot arreu on faig alguna cosa per ell, és la X amb un accent que va de dreta a esquerra. Per què? Una noia de Mataró que no he conegut mai va fer un llibre que em va passar la Núria que havia fet el Xirinax sobre les X. Era un senyor que li agradava la xocolata, com a mi, i algú li va proposar que fes un estudi. I en Xirinax era perillós que no algú li proposava fer un estudi perquè anava a fons. I va fer un llibret de 70 pàgines sobre totes les X en tots els llenguatges del món, etc. Jo, repassant-me aquest llibre, vaig descobrir una que em va fer molta gràcia quan estava buscant com fer el monument o el monòlit allà dalt al Pla de Can Pagot. I en un lloc diu que a Xina, en una de les llengües xineses, no sé si era el mateix mandarín, hi ha una X amb accent que es posava a davant de la casa del que la gent del poble consideraven l'home bo. Em va semblar que era fantàstic. Vaig agafar aquesta cosa i la vaig reiterant una mica tot arreu. Aquí veureu que hi ha una X molt més complexa, potser que la que hi ha acabat a Can Pagot, que abraça tot l'arbre. Aquesta X està posada en una pedra en forma de peu. Tothom sap que en Xirinax era un gran caminador i un gran lluitador, tot i que de vegades es plantava i el seu peu en aquell moment adquiria un significat encara més profund. I de la separació dels dits n'he fet les quatre barres, que allà a Can Pagot no hi són. Llavors ens hem posat aquesta inscripció aquí al costat, que val a dir que ja porta tres nits i no ha passat res, que és molt fàcil un cop de roc trencar-la. Em sembla que això l'alcaldessa em deia que inspira respecte i que no ho tocaran, aviam si és veritat. Bueno, i aquí la tindrem una mica en aquest racó, diguem-ne jo, de quietud, de repòs, sense grans veleïtats, sinó això, una pedra posada a terra, que algú que se la miri, doncs, miri, pugui anar-hi veient coses. La comissió que hem format aquesta gent, no només fem això avui, sinó que el poble, després de dinar a les 5 de la tarda, inaugurem a l'espai 31 una col·lecció de llibres, fotos, material que ens ha arribat d'en Lluís Maria Xirinax. I estarà obert de 5 a 8 de la tarda tots els dies fins passat la festa major. Aleshores, una altra cosa que fem, i veurem què passa, perquè no s'ha fet mai que sapiguem massa enlloc, és una performance artística que consisteix en llogar, pagant, tot ho hem fet pagant, la capella de Sant Corneli, i allà hi hem posat, i posarem, que ara s'ha de muntar perquè és per la festa major, una cara del Xirinax amb un punt d'il·luminació i el seu testament vital. No? I aleshores hi podran tallar dintre amb absolut silenci a passar-hi una estona, sense més, no hi ha res més. Se'n deia performance aquesta, doncs esclat de silenci a la capella de Sant Corneli. Us he parlat d'aquests bons per ajudar-nos a pagar una mica tot això i jo us recomanaria que el millor, i ho dic amb tot el cor, que la millor homenatge que li podem fer o recordar-nos en Xirinax seria llegir alguna de les coses meravelloses que ens ha deixat escrites. Passo la paraula en aquest moment a la Núria, que és parla en nom de la Fundació RAN de Xirinax, és aquest grup que us deia que se n'ocupen sempre, no només nosaltres, d'en tant en tant. Moltes gràcies, Víctor, que vas tenir la iniciativa. Gràcies, Jaume, que de seguida doncs, t'hi vas apuntar. Gràcies al Pau Urgell i a tots els que feu possible això. Parlo en nom de la Fundació Randa. Us volem donar les gràcies a tots. Allà el que estem fent és preservar el llegat de Lluís Maria Xirinax, que és filosòfic, místic, demòtic, que després explicaré una mica en què consisteix això, però bàsicament aquest llegat no és de la Fundació. Nosaltres allà hi som provisionals. Tot aquest llegat que ha deixat en Lluís Maria, que és escrit però també és de fer país, és de voler l'alliberament, tot això va dedicat al poble català, arreu dels països catalans, tothom qui ho vulgui d'un davant. Fa temps em van dir que Cardedeu volia dir Font de la Roca. Jo ho vaig estar mirant i resulta que no. Ve del llatí Cercitulum i significa alzina. Aquest fet jo l'he trobat preciós perquè resulta que al principi, quan en Lluís Maria es va plantar a la plaça de Sant Jaume per demanar que es anessin fent assemblees fins a aconseguir l'Assemblea dels Països Catalans, a l'any 2000, s'havia fet un document
treballat entre ell i un equip molt ben trebat de la Fundació Randa, a l'equip de Germanies, que així és com s'anomena la part que vol tirar endavant el tema demòtic, el tema de l'alliberament del poble. Llavors resulta que hi havia, de símbol de Germanies, justament hi havia una alzina. I això m'ha agradat molt perquè gent de Cardedeu, gent de, que potser esteu aquí, vau col·laborar en aquest projecte. O sigui que les coses tornen al seu lloc i també el que és molt, molt important és el que està passant avui. Primer parlaré del més humil. El nostre amic Jordi Costa, que alguns d'aquí coneixeu, està en aquests moments plantat a la plaça de Sant Jaume. A Ripoll ha sorgit d'iniciativa de gent del mateix Ripoll sortir en dues columnes des de Sant Joan de les Abadesses, una, i l'altra des de Ripoll, s'ajuntaran i juntament amb els amics del camí aniran al Pla de Can Pagot, que és on en Lluís Maria Xirinacs va lliurar la seva vida. I allà també faran una sèrie d'actes. Això ha sortit de la mateixa gent de cada lloc. I avui aquí a Cardedeu es produeix exactament igual. De tots els reptes de Lluís Maria Xirinacs, filosòfic, místic, de tipus intel·lectual de tot, particularment penso que el repte més difícil és la consecució de la llibertat del poble, de la vera llibertat i de la vera pau, que no és particularista, sinó que el que vol és unir-se amb altres pobles del món per aconseguir la vera fraternitat humana. Aquest és el camí de Lluís Maria Xirinacs. Llavors, el més difícil de tot és el tema de les assemblees. Aquest és el més difícil. Ara, avui en dia, es parla molt, no?, d'assemblees, gent que va per la part social, gent que vol tirar endavant l'Assemblea Nacional Catalana per dur endavant l'alliberament del país, però encara està tot una mica deslligat. I això és com l'arbre de l'alzina, de començar per les arrels i anar pujant. Llavors jo ara llegiré dos fragments d'un text que es diu Comunitat Troncal de Lluís Maria Xirinacs, que diu així: el meu testament, tot seguint aquell poc conegut testament de Gandhi, és que els països catalans i arreu del món fem, a partir de la llar, del barri, del municipi, de la comarca, de la regió, del país i de la nació, una comunitat de comunitats amb els seus components amables fins a l'Assemblea de la Comunitat dels Països Catalans i l'Assemblea de la Comunitat de les Nacions Unides. Actualment, munió de nacions són oprimides per dirigents polítics d'elles mateixes o envaïdes per altres. S'impedeix l'amor. Es protegeix l'enemic exterior o interior. Es massifica la societat. La meva nació fa pena. Algunes nacions s'han alliberat per via no violenta. La majoria per via violenta. Aquestes darreres han perpetuat internament l'enemistat que destrossa la comunitat, tot i havent assolit la plena sobirania respecte de l'exterior. La via no violenta, tant per assolir la sobirania com per sostenir-la, manté la comunitat, manté l'amor. Però pitjor que la violència és l'acceptació passiva de l'esclavatge. El meu poble aviat portarà 300 anys d'esclavatge. Ni la violència militar, la guerra, ni la violència política, les lleis, no han aconseguit alliberar el meu poble. Vull donar-ho tot perquè la nació catalana sigui una comunitat de comunitats i d'individus amorosos, expressada en una assemblea d'assemblees dels diferents països catalans. Lluís Maria Xirinacs i Damians, 31 de març de 2004. I ara en Pau Urgell llegirà l'acte de sobirania. L'acte de sobirania és l'escrit que va fer en Lluís Maria Xirinacs i que va deixar per tot el poble dels Països Catalans. És un missatge que ens dona a tots per si el volem seguir. I ara en Pau Urgell, de Cardedeu, llegirà l'acte de sobirania. He viscut esclau 75 anys en uns països catalans ocupats per Espanya, per França i per Itàlia des de fa segles. He viscut lluitant contra aquesta esclavitud tots els anys de la meva vida adulta. Una nació esclava, com un individu esclau, és una vergonya de l'humanitat i de l'univers. Però una nació mai no serà lliure si els seus fills no volen arriscar llur vida en el seu alliberament i defensa. Amics, accepteu-me aquest final absolut victoriós de la meva contesa, per contrapuntar la covardia dels nostres líders massificadors del poble. Avui la meva nació esdevé sobirana absoluta en mi.
Ells han perdut un esclau. Ella és una mica més lliure, perquè jo sóc amb vosaltres, amics. Lluís Maria Xirinacs i Damians, persona 6 d'agost del 2007. Amb vosaltres té la paraula, doncs, l'Arcadi Oliveres, bon amic d'en Xirinacs i nostre, a qui li vam demanar si enmig de tantes coses com fa, no els explico només les que fa avui, les pogués venir a dirigir-nos la paraula. Gràcies, Arcadi. Bé, benvolguts amics i amigues, bon dia a tothom. Estic especialment honorat perquè en Jaume Rodri m'hagi ofert la possibilitat, Jaume Rodri, la comissió organitzadora de l'acte, m'hagin ofert la possibilitat d'estar aquí amb vosaltres ara aquest matí. Diré algunes paraules. Abans de començar-les, però, deixeu-me tenir un molt petit record per un company entranyable, en Llorenç Martos, que, com sabeu, va difondre molt l'obra de Lluís Maria, va estar lluitant per la seva memòria fins a l'últim moment i, malauradament, ens va deixar de fer cosa de 3 setmanes o un mes, si no recordo malament. Volia tenir aquest petit record i aquest aplaudiment per ell. Sí. Bé, doncs moltes gràcies. I dit això, quan he plantejat una mica com me'n sortiria aquest dematí, que suposo que serà malament, he pensat doncs, dues coses. Primer, explicar la meva visió personal, allò com va vincular amb en Lluís Maria, i després explicar el que a mi em sembla que era la seva visió més social, més general. I volia començar amb això perquè jo vaig tenir la sort de conèixer Lluís Maria a l'any 1957, que no és pas fa poc temps. I vaig tenir la sort de conèixer-lo arrel de que ell era escolapi i jo era alumne dels escolapis. Tampoc és que ens portéssim massa temps, ens portàvem 12 anys, si no m'equivoco, però esclar, amb els 12 anys, amb un capellanet jove, ja el posaven doncs, com a tutor del concurs. Concretament, en el meu cas, de tercer de batxillerat. Recordo que el primer dia que el vaig tenir de tutor, doncs ell amb 25 anys i jo amb 12 anys, el primer que ens va dir al començar el curs va ser: això no és una classe, això és una república. I una república ha d'escollir el seu president. De manera que ara el que farem és eleccions de president de la república. Que era una manera molt amable de dir que faríem la tria del delegat de curs, però en fi, calia donar formació política a la gent. Ja em va impactar des del primer dia. Això és una república. I, sens dubte, al llarg del curs ens ho va demostrar. Va treure una cosa que era, evidentment, eterna en el Col·legi dels Esclapis, que era el Reis del Rosari per la tarda, i ens va començar a ensenyar cançons d'arreu del món, perquè ens identifiquéssim amb pobles, bàsicament oprimits, perquè les cançons que ens ensenyaven eren sobretot gallegues, basques i catalanes, però a partir d'aquí creixem bé. Bé, amb els temps que corrien, potser era el millor que es podia fer. Va ser un primer contacte que recordaré tota la vida. Més endavant, ja ho he dit en Jaume fa un moment, vaig poder formar part, juntament amb en Lluís Fonollosa, que corre per aquí, d'aquella comissió de candidatura al Nobel, que era una manera, en certa forma, de blindar a una persona davant de determinades circumstàncies. Evidentment, el Nobel, doncs, semblava que no era massa factible d'obtenir-lo, però sí que recordo que a canvi va obtenir una menció més casolana, que es diu el Memorial Joan XXIII Palafau, que vàrem tenir la sort doncs, de poder-li donar amb un acte que recordaré a la Sala Claret del carrer de Llúria, on al mateix temps vaig conèixer l'Agustí Xaló i també en allà se celebraven cursos d'una universitat al carrer que potser recordareu. Posteriorment, en Lluís Maria ens va recolzar d'una manera absoluta, és a dir, va donar, jo diria, la seva inspiració en allò que recordareu tots, que es va celebrar l'any 1976 i que es va dir la Marxa de la Llibertat, que no era altra cosa que dur al carrer aquella reivindicació que feia 5 anys duia l'Assemblea de Catalunya sota un lema que encara tots recordem i que encara no hem obtingut del tot, que era llibertat, amnistia i estatut d'autonomia. Ell ens va recolzar, a part d'un altre recolzament important, que va ser d'un tal Manuel Fraga que ens ho va prohibir. Llavors, a partir d'aquí, l'èxit va ser molt més gran. Bé, la Marxa de Llibertat va funcionar i, per si algú li interessa, ara, el proper dia 1 de setembre, a la població de Montblanc, la Marxa de la Llibertat tindrà la seva fi, perquè s'havia d'acabar en el monestir de Poblet l'11 de setembre del 1976. Però les estimadíssimes forces de Manuel Fraga van evitar que la concentració final es pogués fer i aleshores alguns han dit, mira, doncs si no es va poder fer aleshores, la farem ara. Que tots sou convidats el dia 1 de setembre, em penso que és a les 4 de la tarda, no estic massa segur, una concentració a Montblanc per acabar i fer l'últim tram que quedava de Montblanc al monestir de Poblet per enllestir una mica tard la Marxa de la Llibertat que ell va inspirar en un document magnífic que era com la declaració de principis d'aquella Marxa de la Llibertat, de la qual també s'ha de dir la veritat, l'ànima més treballadora va ser l'Àngel Colom, com molts de vosaltres també recordareu.
Posteriorment, vàrem tenir ocasió de seguir de prop en Lluís Maria en aquelles estades llarguíssimes que feia el carrer Entença davant de la presó Model, i recordaré que, en gran escàndol de la Cúria Episcopal Catalana, vàrem poder aconseguir que un parell de bisbes europeus visitessin en Lluís Maria al carrer Entença. Avui en dia la gent dirà que són dos bisbes. Ja ho sabem. Però en aquell moment la visita de dos bisbes al carrer d'Entença no deixava de ser, en certa manera, una mena de patacada moral per a aquells que el tenien allà tots els dies de l'any i li havien dit absolutament res. Va ser interessant poder seguir de prop una mica aquesta estada. Què més va passar? Doncs que posteriorment, com sabeu, es va presentar com a candidat del poble a senador. No per un partit polític, a senador. Vàrem estar doncs acompanyant-lo a la campanya, i si a casa jo un dia m'atrevís a remenar els papers, que no m'hi atreveixo perquè són muntanyes i muntanyes, segurament encara trobaria les 50.000 signatures que es van fer perquè ell pogués ser candidat en aquell moment. Posteriorment, com sabeu, la seva vida de senador va ser fortament testimonial, fins i tot em penso que compartia banc amb el Camilo José Cela i tenien unes picabralles que molts de vosaltres sentit humorístics recordareu i que ensenyava de quina manera doncs es podia fer la política. Bé, més endavant encara vaig tenir, potser l'últim tracte més directe amb ell, amb la Fundació Tercera Via. En Jordi Via, que està per aquí, potser recordarà que encara en el carrer Diputació de Barcelona doncs ell va començar amb el que posteriorment acabaria doncs, amb la Fundació Randa i altres fundacions per l'estil. Bé, no us vull acabar la més, aquests van ser una mica els vincles que m'honoren i que vaig tenir ocasió de seguir amb ell durant molt de temps. Però, a part d'això, i per no allargar-me massa, jo penso que també Lluís Maria, a part d'haver-me doncs, diguem-ne, deixat compartir l'amistat amb ell i haver-me fet aquests regals als catalans, també ens va donar a tots els ciutadans unes lliçons magistrals. La primera, que penso que és molt important, és la que a mi m'agrada dir-ne multidisciplinarietat. Per la seva pròpia formació, que ja sabeu que per una banda era científica, per una banda era social i filosòfica, l'home sabia de tot. I les seves obres, doncs, repunten per tots costats principis que barregen tot el que seria la vida biològica amb el que seria la vida social. Ara encara he estat llegint aquest llibre enorme, Tercera Via, que amb la cura d'en Brauli Tamarit s'ha pogut publicar darrerament, i allà traspua tot, absolutament tot, aquesta manera de veure les coses. I penso que un moment en què fins i tot a dins de la universitat es treballa massa amb compartiments estancs, aquesta idea multidisciplinar de la vida i de la societat és extraordinàriament valuosa. En segon lloc, i ja escombrant cap a casa, l'home tenia una enorme capacitat de fer previsions econòmiques i previsions financeres. Tota la posada en qüestió del sistema financer no era altra cosa que avançar-se molt en aquesta crisi que a hores d'ara estem patint, aquesta crisi monetària i financera, i ja sabeu que ell, doncs, a través de tots els seus sistemes, inspirats en l'Agustí Xaló, el qual a la seva vegada s'havia inspirat en un banquer suís, si no recordo malament, doncs ens va plantejar una mica la possibilitat de veure una economia que fos relativament diferent de com era. Parlava, per exemple, del crèdit comunitari, sense interessos, com una cosa de previsió de futur que em sembla extraordinària. Parlava del salari social, parlava de les activitats no lucratives, parlava i ho potenciava, i aquí a Catalunya és molt important, de tot el que és el món de les empreses cooperatives. A vegades ens oblidem que Catalunya és, en bona mesura, una de les pàtries més importants d'aquell sistema econòmic que per mi encara és el més just de tots, entre aquell capitalisme salvatge i aquell socialisme real que va fracassar i que es diu el sistema cooperatiu. Sempre recordaré que quan estàvem a l'edat de la facultat sempre es deien: què voleu vosaltres, capitalisme o socialisme? I dèiem Iugoslàvia. Suposo que dir ara Iugoslàvia és espaterrant i ningú ho entendrà. Però en aquell moment Iugoslàvia era bastant inspirador, perquè els més grans de la sala recordareu que Iugoslàvia exercia el principi de l'autogestió, una economia autogestionada que se situava al marge de l'empresa estatal que tenia la Unió Soviètica i de l'empresa capitalista que tenia el món occidental. I déu-n'hi-do com va funcionar bé el sistema de l'autogestió de Iugoslàvia fins que finalment en Tito va desaparèixer i el país es va desmembrar políticament en una tristíssima guerra. Però sempre recordaré que vaig llegir una vegada una entrevista amb en Tito i li van dir: escolti, vostè, president de Iugoslàvia, que ha instaurat aquest sistema cooperatiu de tant èxit, a on s'ha inspirat? I ell va dir: a Catalunya. Ell això ho havia après quan havia estat a Catalunya com a brigadista internacional durant la Guerra Civil. Havia fet de brigadista, havia vist aquelles col·lectivitzacions que havia tingut Catalunya, evidentment durant l'època republicana, però ja n'havia tingut inclús algunes en el segle XIX, i va pensar que aquest podia ser un bon sistema econòmic. Independentment dels afers polítics que acompanyessin Iugoslàvia, va demostrar ser un dels millors sistemes, i Catalunya l'ha practicat, i en Lluís Maria l'ha posat en solfa en moltes de les seves obres. Penso que és una altra cosa bastant veritat. Un altre element important que em va semblar bàsic, l'havia veig oblidat, i ara aquest dia preparant la xova vaig veure, el trencament de relacions
entre el poder polític i el poder eclesial. Recordareu que ell va renunciar molt d'hora al salari de capellà. Avui en dia tantes coses es qüestionen, això de si l'Església ha de pagar impostos o no pagar impostos, si ha de rebre diners de l'Estat o no. Ell va deixar-ho molt clar. L'Església no ha de rebre diners de l'Estat i frau. I ell es va negar a pagar, a cobrar el seu sou, cosa que li va costar fins i tot, em penso, que el bisbe de Solsona l'expulsés de Santa Maria del Camí, si no recordo malament, en aquell moment. Era una claríssima divisió que em penso que hauria de seguir en aquest moment. I què més ens va ensenyar Lluís Maria, ja per anar acabant? Doncs quelcom que coneixem tots, que és la no violència activa i la capacitat de practicar la desobediència civil. Ha sigut a Catalunya, avui per avui, el millor mestre, que en tenim molts, evidentment, tots els coneixem i tots els esmentem, en Gandhi aquí, en Luther King per allà, però el nostre mestre és en Lluís Maria Xinax, i ja s'han llegit per part del Víctor unes frases ben interessants amb aquesta idea de ser, lluitar contra els forts mentre siguem febles i lluitar contra els mateixos quan siguem forts. Ens ho va ensenyar. Reconec que era un home, doncs, molt polièdric, per dir-ho com era una persona incòmoda per alguns, era una persona que ens va demostrar que hi havia altres maneres de fer política i sobretot ens va ensenyar una cosa especial, que era un home capaç de viure i de morir pel seu país. Moltes gràcies. Gràcies, Arcadi. Aquestes teves paraules és les que hem volgut posar simbòlicament al peu del monument que després inaugurem. Hem esperat en Dalmau, teòricament s'ha saltat el guió de l'obra de teatre plantejada, havia de parlar abans de l'Arcadi, no té la paraula ara, després d'haver fet la missa d'11 que allí fa, no? No descobriré res si dic que una de les persones que va estar sempre al costat dels Xirinacs va ser justament en Dalmau. Bon dia, bona hora. A mi m'ha dit que fos molt curt, molt curt, i m'ha semblat molt bé aquesta mena de resum que ha fet el nostre amic. I he dit un tros de text del seu diari de mort. Va fer durant un mes, va dedicar a pensar cada dia, a pensar cada dia que com faria aquestes passes i aniria gustant cap a la mort. És un fragment d'això. I tria ell, tria passes amb la gent que està molt malament, busquen un company, algú que els ajudi a morir bé. Doncs ell va triar en Raimon Nui com una persona que la va ajudar a morir bé. I jo agafo aquest text d'ell, diu: avui, 6 de juliol, de 2007. Manco un mes pel meu final. Faig la vida de cada dia sense diferències. Però ara no hi. Com val cada minut d'aquests que passen? Els amics ens hem d'estimar en la vida i en la mort. No només en la vida. Fer consistir l'amor a perllongar el més possible aquesta vida és un insult a l'altra de vida. I vas descarregat de tot. Com deia Freud, hi ha l'impuls de vida, eros, i l'impuls de mort, tanatos. Cal equilibrar-los dinàmicament i amb elegància, hora de viure i hora de morir. És ridícula la lluita aferrissada del cervell per mantenir aquesta vida en contra del determini del nostre cos que marca el temps d'anar morint. Al contrari, cal ara que mitjançant la medicina podem planificar amb responsabilitat i llibertat la mort, com es planifica ara la natalitat. Aquesta planificació és la fan els futurs pares perquè el fill encara no hi és. Però la mort cal que la planifiquem la mateixa persona que ha de morir mentre encara hi és. Ara encara estic en aquell món, jo vull ser vostre, però encara sóc molt meu. Com quan mori, esdevindré tot un per vosaltres. Preneu i mengeu-ne tots, mastegueu-me, homes i dones, guineus, esparvers, formigues, fongs, pluja, vent i terra. Mastegueu-me, que aquest és el meu cos lliurat per vosaltres. I acabava amb aquesta mena de poesia, diria jo.
us ofereixo el do més preuat, que és la meva vida, per l'alliberament del meu poble, per l'alliberament de tots els pobles de la terra, per la natura presonera nostra. Llavors recordo que quan va morir, tots els líders dels partits polítics van haver de dir alguna cosa, però ningú va fer cap referència a la mort. No sabien què havien de dir. Estaven fora de joc. Parlaven que era un gran demòcrata. No se sent. I que quan es va morir els Xirinacs, els líders que hi havia a la persona, doncs va haver comentaris sobre ell i ningú va parlar de la mort. Que és el més important que havia passat en aquells moments. Parlaven de que ell era molt demòcrata, que era no violent, que unes quantes coses. Però de la mort ningú va saber. L'únic que va tenir una paraula una mica especial va ser Pujol, que diu, ho hem de respectar, això. I prou. Doncs jo, l'endahir, hi havia en el diari del País un article d'en Jordi, no sé si ho he llegit, d'en Jordi Vilabadal, que feia una defensa aferrissada de la mort lliure. I la llegiu perquè val la pena. I això és el que deia el... Hi havia una frase... Hi ha una frase que la diu, deia Serri Moret, que deia: jo mai he deixat de creure en l'eficàcia d'un acte heroic. I la prova és aquesta, també, que aquest acte heroic d'en Xirinacs de donar el que més estimava, que era ell mateix, la vida, doncs encara té ressons i que és una altra mostra. Per més. Sí, hi ha unes quantes notícies que van caient. Es presenta l'11 pel setembre, es presentarà la tercera via, la segona edició. És important, és aquest llibre que els economistes es miren amb més deteniment que potser els polítics o els socials. Aleshores acaba de sortir un llibre molt interessant editat per l'Alfons Banda de la Fundació de la Pau de Barcelona, que són textos sobre la pau d'en Lluís Maria Xirinacs. És un llibre, jo crec, fonamental en la línia que el nostre Gandhi ens ha deixat, doncs, uns pensaments. Ara un moment per fer una altra informació, els de la CAU, aquesta senyora, sí. Vols dir ràpidament? Sí. Doncs sí, segurament molts ho sabeu perquè ens vam trobar a dalt en el Pla de Pegot, justament en l'inici del Correllengua a Catalunya, que com sabeu els Correllengües es munten a uns 400 pobles de Catalunya i es comença el juny i s'acaba el novembre. Llavors, cada any es dedica a una personalitat del país i aquest any ens va semblar molt oportú poder dedicar tots els Correllengües a en Joan Maria Xirinacs. I, per tant, és bo, si teniu ocasió de participar en Correllengües de les poblacions properes o de la vostra mateixa, que sapigueu que aquest any, doncs, ha correspost amb ell l'honor de ser la persona que lluarem a tot arreu. Moltes gràcies. Un company que està aquí present entre nosaltres també em recorda que cada diumenge de tot l'any, fa 10 anys que dura, hi ha una ofrena de flors cada diumenge a Barcelona, al Fossar de les Moreres, a tots aquells catalans que han donat la vida pel seu país. Ho diu perquè diu que això es va fent i per tant que la gent... Home, es fan moltes coses en aquest país. Feliçment no surten al diari perquè no podríem fer un altre diari només que aquest, perquè són infinitud les coses que de mica en mica es van fer. En el capítol de donar les gràcies que aquesta cosa ha sigut possible, a part de la gent de la comissió, jo voldria esmentar el senyor Comas, que és el que ha fet la placa de ceràmica, els treballadors de l'Ajuntament, de la brigada de l'Ajuntament, que han posat la seva col·laboració, doncs, en afermar la pedra aquesta. Memorial, recordo, no memorial, pedra memorial. I finalment, l'alcaldessa, representant del poble de Cardedeu, que hem posat la pedra. Ah.
Bé, primer que tot un agraïment per deixar-nos aquesta pedra en dipòsit, perquè és un dipòsit al poble de Cardedeu. Tots tenim la responsabilitat de cuidar-la, com tots tenim la responsabilitat i l'obligació de transmetre a generacions futures què volia dir en Xirinacs i el seu missatge. Sempre recordo com me'n va començar a parlar el pare, d'aquell home tossut que no es barallava amb ningú, que cuidava els seus guardians, els grisos, que dèiem, cosa que a mi em costava molt d'entendre, que els cuidés i que els ajudés amb el que podia, però que no perdia mai de vista un objectiu. Catalunya, la tossudesa de lluitar per un objectiu des de la pau, però des de la fermesa i des de no renunciar mai. Això és el llegat dels Xirinacs. Per tant, una petició, mantinguem-lo viu, compartim-lo amb la gent que venen a darrere, perquè us convido a fer una prova. Agafeu xavals de 15 i 20 anys i pregunteu-los qui eren Xirinacs. Companys, això no pot ser. L'hem de fer mirar, ens ho hem de fer mirar, hem de fer que es coneguin Xirinacs i que la seva lluita, la seva mort, el seu testimoniatge és més vigent que mai. Per tant, visca Catalunya, endavant, recordem el que volia dir en Xirinacs i gràcies a tots per ser aquí. Visca Catalunya. Catalunya Catalunya lliure! Tu que em fas viure força oculta i estranya, amagada a l'entranya. Vaig florir sense mi per rebre aquest cel blau, no et doni blau. Moriré sense mi. Diràs prou una tarda, seré ple de besar-te.
qui sóc jo sense tu. Un titella xerraire o un desvalgut captaire. Però amb tu, qui sóc jo? Una estrella eclipsada o una ombra allargassada? Ets dintre meu i vis. Sense tu sóc ben mort, no sóc jo qui em fa fort. Fuja i m'esvaeixo, o bé no sóc ningú, o sóc qui sóc amb tu. O sóc qui sóc amb tu.